Els primers visitants han entrat aquest divendres al Castell de Lloret, que ha obert les portes com a un museu interactiu on s'exposen les causes, conseqüències i solucions davant del canvi climàtic. La previsió és atraure 100.000 visitants al llarg dels 240 dies que estarà obert aquest espai emblemàtic de la destinació. Per la gent de Lloret, que aquí hi ha un component emocional perquè mai és una icona el castell i mai s'havia pogut visitar, ara per fi ho podran fer-ho i a més trauran unes conclusions que jo crec que és interessant sobre el seu comportament. Aquest dijous el recinte ha rebut la visita de diferents autoritats i cares conegudes com el presentador de televisió Xavier Sardà, arran de l'expectació que ha generat l'obertura al públic del castell. Potser és el projecte que he treballat amb més, on he vist que la gent de Lloret, de totes les tendències polítiques que siguin, s'hi ha abocat. Tots. Vull dir, l'esforç ha sigut de tothom amb unes ganes de treballar i d'acabar-ho. Aquest nou projecte és una nova experiència repartida en 3 sales que utilitza una tecnologia puntera que deixarà sorpresos a tots els visitants. Sembla mentida que estigui aquí dins en el castell d'Amplaja i ens trobem en 3 sales amb unes aportacions a la tecnologia, amb unes innovacions tecnològiques que jo crec que són punteres a Europa i que de ben segur qualsevol persona que vingui sortirà amb una experiència espectacular i amb un remordiment de consciència encara més gran. Després de viure l'experiència immersiva, el públic pot gaudir de la terrassa del castell, amb vistes privilegiades a la Costa Brava.